Amb el temps 1, en comptes de marcar fora, perquè la noia girava fora, ara el que farem amb el temps 1, marcarem, posarem entre nosaltres. D'acord? 1, aquí farem l'1. I a l'1, 2, 3, acabarem de girar, però aquest cop amb el sentit que portem la mà. 1, 2, 3. Sobretot important sempre que l'home segueixi la dona. Si no, no feu això. Si fem el 1 i fem 1, 2, Dios. Vull dir, que l'home la segueixi, d'acord? Sí? Llavors, torno a explicar. Hem dit, amb el temps 1 marquem enmig i amb el 1, 2, 3 fem girar la noia, que fa un pas i un pas. Sí? És mitja volta, pas. És el que fa la noia. Tenim que acabar la noia amb la dreta endarrere i l'esquerra endavant, i el noi igual. Bàsics, preparats, i 1 i 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. Vinga, següent. 1, 2, 3 i al mig i volta, 2, 3. Molt bé, i 1, seguim. 1, 2, 3. Dreta i 1, 2, 3. 1 i 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. Un altre cop ho provarem, eh? 1, 2, 3. Vinga, següent. 1, 2, 3 i marquem i volta, 2, 3. No pareu. Anem a provar la que hem fet en fora abans. La primera que hem après, no parem, marcarem en fora i la volta és a l'altre cantó, sí? L'hem fet abans, 2, 3, 1, 1, 2, 3, vinga, següent, 1, 2, 3, i en fora, i volta, 2, 3, vinga, una mica més rapidet, eh? Preparats? 3, i 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. Vinga, començarem amb la volta que acabem d'aprendre, que és la volta endins. Sí? Començarem només amb aquesta. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vinga, següent. 1, 2, 3, i marquem, i endintre. 2, 3. Molt bé. Seguim. Vinga, farem la volta enfora. 1, 1, 2, 3. Següent. 1, 2, 3, i enfora. Volta, 2, 3. Molt bé, farem la volta endins. 1, 2, 3. Següent, 1, 2, 3, i a temps, volta, 2, 3, 2, 3, 2, 3, no pareu de ballar, 1, 2, provarem de fer-les seguides, sí o no? Marcarem en fora, 1, 2, 3, de seguida marcarem en dins i volta, 2, 3, vinga, va, si surt, vale? Provarem, eh? 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, farem primer en fora i després en dins. 2, 3, sí, 1, 2, 3, següent, 1, 2, 3, i en fora, volta, 2, 3, i en dins, volta, 2, 3. Vinga, va, molt bé, tornem a provar, tornem a provar, que això surt. 2, 3, provem una vegada més, 2, 3, següent, 1, 2, 3, i fora. Volta, 2, 3, i en dins, volta, 2, 3. Molt bé, no ens fem mal, eh? I un, una vegada més, us deixo sols. 1, 2, 3, les dues seguides. 1, 2, 3, següent. 1, 2, 3, i fora. Volta, 2, 3, i en dins. Volta, 2, 3, vinga, un... Vosaltres, solets. Yeah, he thinks that he can walk before he crawls. That's just part of being young, young enough to know it all. Nobody can tell me nothing. I didn't need anyone's advice. Never knew anybody's old man who ever got anything.